Què pensem de la xocolata Dubai? Que està tan de moda, que és tan Entremi. tendència. Entremi. És que vol festa. No m'interessa. La Clàudia ha tret el ganivet. Vinga, som-hi. No. Si m'ho hagués preguntat fa mig any, et diria una cosa i he hagut de canviar d'opinió sobre aquest tema. Jo, xocolata de Dubai es fa viral al finals de 2021, principis de 2022, es fa viral a Dubai, literal, per una demanda d'una princesa. Bueno, es genera tal, llavors a través d'influencers a TikTok pues, es viralitza a nivells extrems, molta gent el comença a fer, però sobretot gent a xarxes que fa aquesta recepta i les marques, evidentment amb el seu procés, el comencen a treure. Jo en un primer instant era bueno, això al final no ho entenc gaire, s'ha fet viral i tal, però bueno, ja passarà, no? Al maig de l'any passat jo al final dic, bueno, si realment venia molta gent a la botiga, i quan dic és molta gent a la botiga a demanar el producte, i dic, vale, doncs anem a portar al nostre terreny. Si a través de xarxes era algo que patia potser de perfecció, o que era algo molt com sí com s'ha, doncs dir, vale, anem-ho a fer doncs, al nostre terreny doncs, de màxima qualitat, amb el millor ingredient, amb el millor festuc, que és l'ingredient principal, i elaborar-lo doncs, un producte super premium, però d'aquesta xocolata Dubai. I a dia d'avui us puc dir que ha fet un gran favor a la xocolateria, i parli amb qui em parli del sector de la xocolata que ha fet el producte, perquè qui no l'ha fet és reticent a aquest producte, però és que realment nosaltres ens hem entrat a comprar producte a la nostra botiga, nens de 10 anys que en la vida haguessin entrat a la nostra botiga i estan pagant 14 euros per una rajola de xocolata, quan qui hagués comprat per 14 euros una rajola de xocolata, perquè ho val, perquè al final té molt de festuc i tot plegat, però ha estat un valor per posar en valor la xocolateria excel·lent. Celebrem les tendències que ajuden a apropar, a modificar hàbits total, de consum però i al final apropar... és portar-la al nostre terreny. Evidentment no sumar-nos a la guarrada que es feia o es fa a xarxes. Portem al nostre terreny de la millor qualitat possible, però que ens ajudi al sector.